Recepta fàcil de coca de cireres. Necessitem cireres, farina, ous, sucre, oli, llet, pell de llimona, llevat i sucre llustre. Rentem bé les cireres, les tallem per la meitat i en traiem el pinyol. Blanquegem els ous amb el sucre amb varetes manuals o elèctriques. Quan han pujat força, afegim l'escorça de la llimona. Afegim la farina tamisada a poc, amb 3 o 4 tandes. Quan estigui ben integrada, afegirem la llet i l'oli. Al final, el llevat també tamisat. Preparem una safata folrada en paper de forn. Hi aboquem a sobre la massa preparada i la nivellem. Distribuïm les cireres per sobre d'aquesta massa. Ho empolsem lleugerament amb sucre. Ho fem coure al forn preescalfat a 170 graus, estàtic, dalt i baix, uns 50 minuts. La deixarem refredar i, si volem, a l'hora de servir l'empolsem amb sucre llustre. Fàcil i boníssima. Dieu-me en els comentaris què us ha semblat i no us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat.